Bueno, en primer lloc us vull donar la benvinguda a aquest acte en nom de la Fundació Salvador Seguí, també de la CGT de Catalunya, també de la, perdó, de la Ciutat Invisible i evidentment de la família que ens acompanya avui. Dic que cada any hem fet un homenatge, o almenys en els últims anys a Seguí, que sempre fèiem una referència genèrica no només a ell, sinó evidentment a Francesc Comas, que l'acompanyava aquell maldit dia, o maleït dia, i evidentment als centenars de treballadors i treballadores, la majoria d'elles afiliades a la CNT, però no únicament, que van morir en allò, en aquella època, quan mataven pels carrers, que es diu, és a dir, en aquella època del pistolerisme patronal, no? Jo crec que l'acte d'avui ens permet fer això d'una manera més concreta, no? Abans, en altres moments, parlàvem de Seguí, parlàvem en genèric de l'altra gent, fins i tot nomenàvem persones, no? com Comas o com Boal o com altra gent que va perdre la vida en aquella època, però jo crec que el fet de que puguem fer això, i agraeixo a l'Ivan i agraeixo a la família la voluntat que heu tingut de que poguéssim estar avui aquí, pues ens dona una dimensió, no? més enllà i més concreta de que no era només Seguí, i que a més també ens interessa, fins i tot als que estem a la Fundació Seguí, que no quedi com un referent, com puc ser, depèn com expliqui, sembla que l'única persona que va morir en aquell moment, no? I és important que puguem recordar que entre el 19 i el 23 això era un fet comú, i que, com he dit abans, centenars de persones van perdre la vida per un ideal, i de vegades simplement per la defensa de les seves conviccions com a treballadors i treballadores. I jo no m'estendré molt perquè hi ha més gent que vol parlar, però sí diria també que el dia d'avui no ens ha de servir només per recuperar memòria, que és important, sinó per recuperar algunes de les qüestions més fonamentals que ens van deixar seguir Peronas, Peiró i altra gent, no? Peiró no va morir en aquest moment, però també tindria un final bastant tràgic. I aquesta memòria és primer la seva ètica, la seva honestetat, la seva capacitat d'enfrontar-se a una patronal molt dura, i ho dic en un moment en què la patronal torna, bueno, mai no ha deixat de ser dura, però ara ho torna a ser i ho escenifica, i jo crec que és el gran exemple que ens donen, no? De no acoclar-nos en unes circumstàncies difícils com van ser aquelles després de la Primera Guerra Mundial, i en una situació de crisi, i com són les actuals, no? amb dues crisis seguides, i on les classes populars han de ser capaces de defensar-se a si mateixes, de crear organització, de crear vincles, no? La segona cosa que em sembla molt interessant, tant de Francesc Comas, Peronas, com de Seguí o com dels altres, és aquesta capacitat que van tenir per organitzar a les classes populars i a la classe treballadora catalana, i la força per construir un empoderament, que diem nosaltres ara, i això no ho deien d'aquella manera, que és construir sindicats, construir ateneus, construir escoles racionalistes, crear xarxes de vinculació popular, que jo crec que també és un altre gran exemple, i és una altra de les coses que nosaltres hauríem de ser capaces de recuperar en uns moments com l'actual. I bé, no dono la paraula al company Ermengol Gassiot de la CGT de Catalunya, i així anem una mica rotant. Gràcies. Bé, gràcies, Emili, per cedir-me el lloc just quan surt el sol. Exemple de solidaritat. La veritat és que sempre és difícil parlar després d'un mestre, no? I per tant intentaré que no baixi molt el nivell d'aquest recordatori. Jo crec que en Francesc Comas, Pagès, el Peronas, ens reflecteix molt, molt bé a molts de nosaltres, no? Per què vull dir això? Perquè si avui podem parlar de Salvador Seguí, per exemple, si avui podem parlar de la vaga de la Canadenca, si avui podem mirar amb enyorança aquella Barcelona que era l'enveja del món
en la defensa dels drets de la classe treballadora era precisament per la classe treballadora formada per milers i milers i centenars de milers i milions de persones que han sigut invisibles a la història, no? Que han sigut invisibles a aquesta història que ens han acostumat tant a escriure en noms propis i al voltant d'un grapat de persones, com si fossin aquest grapat de persones les que han tingut la força per canalitzar precisament la força contra la injustícia, contra l'explotació, en definitiva, aquelles persones que han fet que avui siguem el que som. I la veritat és que jo crec que hem de ser conscients que això és mentida. Si avui som el que som, si avui estem aquí és per en Salvador Seguí, i tant. Perquè en Salvador Seguí reivindicava la massa, reivindicava el col·lectiu, reivindicava la classe, reivindicava el poble, com a força d'allò que el feia ser i que el feia que el seu nom, Salvador Seguí, el noi del sucre, en el fons era un més de tots aquests invisibles. Sabia d'on venia la força. De vegades oblidem que, per exemple, és molt senzill i ara fer una crida a la col·lectivització i a la revolució. Però si jo ara mateix fes aquesta crida a la col·lectivització i a la revolució, que és el que el cor ens demana molts de nosaltres, estaríem caient en un paper irònic de bufó de la corte, no? Precisament el dia que tindrà sentit fer la crida a la revolució i a la col·lectivització, que la tenim pendent, serà aquell dia que els invisibles, invisibles i les invisibles siguem majoria, siguem conscients de la nostra força, etc. Reivindicar avui el Perones és reivindicar-nos també a nosaltres. És reivindicar també aquests milers i milers d'invisibles que han fet que Barcelona torni a ser una ciutat de barricades. És reivindicar els fills i les filles de la classe treballadora que, com feien als anys 20, han reconegut que el conflicte és inherent a la nostra societat i que l'hem de guanyar perquè volem guanyar el futur. Per tant, jo penso que avui l'acte de reivindicar el Perones no és només un acte de mirar el passat, és un acte de mirar-nos a nosaltres, de mirar el mirall, de sentir-nos dignes i mirar cap al futur, cap on volem avançar. Per això acabaré dient visca la llibertat, com hauria dit ell, visca la revolució, i afegiré fins que caigui. I ara parlarà l'Ivan Miró, company, també mestre de la Ciutat Invisible de Sant. Bé, doncs, moltes gràcies. És un dia bonic, perquè aquí s'ajunten moltes maneres de fer i d'estimar, com crec que es mereix el Perones, la gent del sindicalisme, la gent dels moviments socials, del cooperativisme. Perones era anarcosindicalista de la CNT i també era soci de la Model del segle XX, d'una cooperativa obrera de consum del carrer Violant d'Hongria. Reunia aquestes dues ànimes del moviment obrer històric, el sindicalisme i el cooperativisme obrer. I evidentment gràcies a la família, perquè Perones és el vostre avi, és el vostre besavi, i penso que en aquest país hi ha hagut molts anys d'injustícia i d'oblit que només s'ha recordat als vencedors. I això, com afirma una autora com Clara Valverde, genera un dolor que hem de recuperar-nos, i qui podem ajudar que aquest dolor es cicatritzi som nosaltres mateixos, no? Per tant, Perones ha estat un oblidat, un doble oblidat, un peu de pàgina de la història del moviment obrer. Hem recordat Seguí, hem recordat Peiró, hem recordat les grans figures, però com apuntaven els companys, sense els milers de Perones, aquestes figures no haguessin sigut capaces d'aixecar tot el que van aixecar. Per tant, és un dels nostres, és un dels humils, i en aquest cas doncs, us vull transmetre aquest amor per aquests humils i per la família que manteniu la memòria, d'acord? Perones era un jove vidrier de Sants, tenia 27 anys en el moment de la seva mort, va deixar la seva companya, la vídua Dolors Sabater Morell, si no m'equivoco, embarassada en el moment de la seva mort, de la filla de la Rosa. Va deixar un nen petit, en Joan, l'avi d'algunes de vosaltres, i d'alguna forma la seva vida simbolitza aquesta vida intensa, accelerada, aquest compromís social dels treballadors manuals dels principis del segle XX. Eren vidriers, eren teixidors, eren paletes, eren gent manual, treballadors humils, que en canvi van saber aixecar doncs, una força col·lectiva extraordinària. Perones, evidentment, doncs, des de la seva casa del carrer Arsenbuig, des de la Bordeta, tenia una dimensió de barri molt important. M'agradaria que poguéssim recuperar el nom del Perones i posar-li en el carrer Arsenbuig, que és un nom del senyor que va fer Los Amantes de Teruel, no té res a veure amb el barri. Perones va viure allà el número 24 amb la seva família, amb la seva companya, la Dolors,
Allà el van detenir el 1919 durant la vegada de la canadenca i el van empresonar de model. És un lloc de memòria significatiu al barri i per tant també apel·lo a que recuperem, a que li posem una placa, a que recuperem el nom del carrer i a que el dia d'avui sigui el primer acte cap al centenari de la mort de Sagí Perona, si és d'aquí dos anys. Farà 100 anys, l'any 23, d'aquell 10 de març del 23, farà 100 anys de l'atemptat que costà la vida dels nostres companys. És veritat que Seguí va morir a l'acte, el mateix 10 de març, al carrer de la Cadena, va morir. La foto del Seguí, el pobre noi, és l'esquella de la torratja, la imatge del Seguí estès a terra, doncs va ser molt, molt impactant. Perona es va morir tres dies després. Ell es queixava doncs, de la mort del noi, les seves últimes paraules són pobre noi, és a dir, que el record de Perona que va seguir, com apuntava Josep Viadiu, Perona s'estimava entranyablement a Salvador Seguí, era el seu company, amic, secretari, no sabem si guardaespatlles també, era una persona molt propera del seu grup. I Perona es mor el 13 de març, els metges no van fer tot el possible segurament per salvar-li la vida. Simó Piera, company de Perona, es va haver de treure la pistola i dir-li al metge o li salves la vida o tindrem problemes, no va ser possible i va morir el 13 de març. L'enterrament de Seguí va ser prohibit per evitar l'esclat social, igualment va haver vaga general. I l'enterrament de Francesc Comas i Pagès Perones va significar també l'enterrament de facto de Seguí. 200.000 persones van baixar des de l'Hospital Clínic fins aquí on estem, travessant la carretera Sants. 200.000 persones, les fotos són impressionants, no? Com uns dirigents obrers tenien aquesta estima popular i d'alguna forma ja indica el poder de l'anarcosindicalisme i la referencialitat d'aquests homes que en els seus llocs de treball eren referents ètics i vitals. Perones hem trobat que treballava a les cristalleries Planell de les Corts, darrere de la plaça de Concòrdia. Allà va protagonitzar vagues, va ser un dels que va fundar, crear la Unió Vidriera en aquella secció, va rebre suborns que els va rebutjar, i a poc a poc Perones es va anar implicant en el moviment vidrier. Primer sota la figura de Joan Peiró, va ser el seu primer mentor, segurament. Perones va escriure articles a El Vidrio, que era el portaveu de la Federació de Cristallers i Vidriers de l'Estat Espanyol, escrits que parlaven de la seva joventut, no? Que la joventut havia de renovar el sector vidrier. També publicava poemes, li agradava la poesia, li agradava la cultura, i de fet va crear una editorial llibertària, el Cràter Social, on va publicar el seu primer llibre, A vosotras mujeres, el 1920. És un llibre profeminista. El vostre avi, el vostre besavi, era un senyor, un noi, un jove molt avançat en els seus temps. Li dedica el llibre, ara l'hem trobat a l'arxiu de l'Ardiaca, l'hem pogut fullejar, hem fet les fotos, li dedica el llibre a Brises Libertàries, que és un grup de dones anarcofeministes de Sants, Llibertat Ròdenes, la Roser Sagarra, etc. No? El 1920, Perones aboca per una igualtat absoluta entre els homes i les dones. No? A partir d'aquí, doncs, ell té una vida molt, molt activa. Hi ha un moment fonamental, que és que Perones participa al Congrés de Sants, és el representant dels vidriers, forma part de la nova generació sindicalista que assumeix la responsabilitat, està en el comitè de la CNT de Barcelona, és un dirigent de la CNT barcelonina, i participa al Congrés de Sants, participa al Congrés dels Vidriers, el 1919, 1918, és detingut durant la vegada de la canadenca a casa, i poc després també va a Madrid, al Congrés de la Comèdia, és a dir, que té una figura, és una figura de segona, tercera fila, però de les imprescindibles i les més importants. Hi ha un moment capdalt que és quan amb Seguí, amb Companys i amb tot una trentena de dirigents de l'anarcosindicalisme català, en aquest context repressiu tan greu de Martínez de Nido, d'Eduardo Dato, no? De l'Arlegui, de tots aquests pistolers de la patronal, doncs és deportat i empresonat al Castell de la Mola de Maó, on està més d'un any i mig, i on ell doncs, té articles molt bonics que publica Cultura Llibertària de Mallorca, un diari obrer de Mallorca, que parla de la llum, que parla del sol, que parla de l'enyorança, que parla de la vida. Perones era un home molt sensible i molt poètic i també fa articles polítics dient, doncs, declarant, demanant, exigint l'amnistia, de la llibertat dels presos, etc. Molts d'aquests articles es publicaran en un llibre que es deia Llagas Sociales. Aquest la família el teniu. És una crida bàsicament a la denúncia de l'alcoholisme, del joc, de tot allò que embrutia el proletariat en aquells anys. És un llibre, són uns articles que, diguéssim, posen de relleu que la revolució no només pot ser material, econòmica, també ha d'haver un canvi personal, individual i cultural, això ell ho tenia molt clar, no? Hi havia d'haver uns nous costums perquè si no la revolució no serviria de res. Va estar un any i mig, va tornar finalment,
va participar en molts grans mítings, com el del Teatre al Bosque, va ser una persona que va jugar un paper important en aquesta segona, en aquest grup de Salvador Seguí i de la CNT. També forma part del grup que comença a tenir molts contactes amb polítics republicans per generar una aliança republicana i obrera, Lluís Companys, Francesc Layret, segurament aquí hi ha debats, no?, acadèmics i polítics sobre aquesta qüestió, però és veritat que tornant d'una reunió amb Lluís Companys a la plaça Universitat és quan van tirotejar a Salvador Seguí i en Francesc Comas quan venien d'aquestes reunions. I d'alguna manera doncs, aquí s'acaba la tràgica vida o la intensa vida d'en Francesc Comas. La policia, evidentment, els diaris aquells dies va dir que Comas era un perillós sindicalista d'acció i un propagandista. Josep Viadiu, en canvi, deia que era una persona sobretot caracteritzada per un constant afany de superació, un vidrier que va aprendre a escriure ell sol, que va publicar llibres, que treballava des de petit, no?, que tenia un amor per la cultura important, també era destacable aquesta qüestió. I evidentment hi ha unes paraules que hem trobat de Francesc Comas que em sembla que són bastant interessants per acabar l'acte d'avui, que ell diu, segurament morirem, però hi haurà molts després de nosaltres que seguiran la nostra tasca amb molt més ardor. Per tant, amb aquestes paraules, us agraeixo la presència de totes i Perones, amb tu sempre. Jo ho porto escrit, no estic tan acostumada a parlar en públic. El Francesc Comas era el meu besavi i jo sóc de l'última generació que portarà el seu cognom. Quan va morir, arrel de l'atemptat del març del 1923, va deixar dos fills, el Joan, de quasi 3 anys, que era el meu avi, i la Rosa, que naixeria uns dies més tard. Degut als perills de l'època, van voler protegir el Joan i el van apartar de la vida política. Això què va comportar? Doncs que durant dues generacions a casa meva no es parlés mai d'aquests temes. Així que jo només sabia que el van matar per ser anarcosindicalista i la resta de la història estava en blanc. Als 50 anys de l'atemptat li van fer un homenatge i hi vaig assistir. Tenia curiositat per la seva història, l'única herència que tindria d'ell. I aleshores la meva curiositat va augmentar, volia saber-ne més, però és molt difícil descobrir la història que no s'ha escrit. Per sort, la tieta Rosa em va poder explicar moltes anècdotes i vaig poder completar part de la història del besavi i de l'avi. La història s'explica sempre en noms dels líders, però no anomena tots aquells que porten el seu granet de sorra, el motor real de qualsevol canvi. I reflexionant sobre el tema, em vaig adonar que la seva herència ha estat despertar la meva consciència política i social. Avui, una societat extremadament individualista, és molt necessari que valorem, respectem, agraïm i defensem el que els nostres avantpassats van lluitar per aconseguir la vida que tenim avui, amb totes les nostres llibertats i a tots els nostres drets. No podem permetre que la nostra zona de confort, aconseguida gràcies a la lluita de tantes dones i homes, ens aparti de la consciència social i política, ni ens aparti de la nostra implicació per aconseguir un futur millor. Aquí i ara, vull agrair al meu besavi aquesta gran herència que m'ha transmès. I em comprometo a portar el meu granet de sorra i assegurar-me que aquesta consciència no es torni a dormir a la meva família. Gràcies a totes i a tots per estar avui aquí. Bé, bon dia, ja improvisaré una mica. Estic gravant, no és per poder. Ah, no? Parla-li per aplaudir. No. No, dic que improvisaré una mica de paraules perquè he quedat bueno, molt agraïda a aquest acte, que penso que de la família s'ha de dir felicitats a la Noemí, que ens ha passat a les filles i com a neta, i en l'Ivan, no, que una cosa que jo tenia pendent amb la meva germana de fer, doncs gràcies per haver-ho avançat vosaltres. No? Però jo sí que voldria dir que així com a casa teva no se'n va parlar, casa meva, com que jo sí que soc filla de la Rosa, i la Rosa era esquerrana, diguem-ne, i ho va demostrar en tota l'època de la República i fins i tot en el franquisme, a casa nostra sí que es va parlar de política sempre, i per tant aquest tema hi era present. I voldria parlar de la part emotiva, perquè clar, la meva mare i la iaia Lola, que era la Dolors, diguem-ne, dona,
tota la vida em van parlar d'aquest tema, és a dir, el trauma hi era, des del punt de vista emotiu. És veritat que la Dolors no es va voler posar en política, ella ho deia d'aquesta manera, cosa que no va ser així de la meva mare, eh? Però ella va quedar, suposo, molt commocionada, doncs, per aquest assassinat, per trobar-se embarassada amb dos crios molt petits, després es va tornar a casar, per tant, amb una família molt diferent, i totes les circumstàncies històriques que van venir després, doncs, suposo que no van permetre amb ella fer aquest pas, no? Però sí que és veritat que, en canvi, en la part emotiva, ella venia a la botiga de la meva mare, que tenia botiga, i sempre estàvem parlant del mateix, és a dir, de quin trauma que em vaig trobar jo, doncs, realment, vivint amb dos nens petits i tot això. I parlava de tots aquests que heu nomenat que anaven a casa seva, és a dir, en Companys anava a sopar, en Pairó anava a sopar, per tant, ella els coneixia personalment. I sempre va dir que tenia molta, moltíssima por, i que per tant per això se'n va apartar. En canvi, la meva mare, doncs, és veritat que tota la vida va intentar que algú se l'escoltés, que per tant, molt, molt agraïda del que heu fet, de l'Ivan, vosaltres i tot el sindicat, perquè tenia aquesta cosa pendent, i realment s'ha mort fa 3 anys, perquè va ser molt longeva, i ens sap greu que avui no pugui estar. Per tant, gràcies a vosaltres, i em recorda la meva mare que hagués volgut veure això. Doncs, moltes gràcies.